Vine't un dia amb mi com a diputat al Parlament de Catalunya. Ens aixequem ben d'hora, que avui és dimarts, dia de ple, persiana amunt, i el primer que fem és agafar els tàpers de la nevera per portar-los al Parlament. Encenem la cafetera, esmorzar llest i confirmem, la Lilo és la més feliç del món. Triem, aviam què ens posarem avui, canvi, transicional random, i li diem adeu a la Lilo per marxar de casa i començar el dia direcció Parlament. Ara sí, ja al cotxe, comencem ruta fins a arribar a Barcelona, que fixeu-vos quines meravelloses vistes tenim només arribar a Palau. Avui, com cada dimarts de ple, tenim reunió del grup parlamentari, després, comando tàper, comencem a Jo dinar. puré de carbassó i iogurt. Quinoa amb pollastre i verdures. Com el Cristian, pollastre amb quinoa. Ara sí, comencem a mirar una miqueta les esmenes de la moció de la CUP que tenim per dijous, iniciem també la comissió contra les infiltracions policials i seguim escrivint el discurs també del dia de ple. Comencem el ple amb les interpel·lacions, avui parlem de seguretat amb la consellera Parlon i després amb la companya Sara Jaurrieta parlem amb l'Associació de Celíacs a Catalunya. Break amb l'Andrea i després de 4 hores de ple ara sí diem adeu i marxem cap al Vendrell. Mireu que ens ve a rebre la Lilo i ara sí, canvi una altra vegada de roba i fem una miqueta d'exercici a l'aire lliure per relaxar. Comencem a fer el sopar, ja veieu el resultat que ni tan mal, i ho fem veient l'internado de fons. Com encara és una mica d'hora, ens dona temps per viciar-nos al FIFA i per dir-li bona nit a la Lilo, que demà un altre cop al ple. A mi sempre em fa riure veure els polítics fer els còmics. Als anys 80 teníem un còmic que era el Coluche, que va intentar fer política abans de morir en un accident de moto i que de fet deia alguna cosa tipus de els còmics pararan de fer política quan els polítics pararan de fer comèdia, una cosa com aquesta. I amb l'auge de les xarxes socials ho trobi desastrós, vull dir, eren ridículs abans a les pantalles de televisió i tot això, i ara més hi ha les pantalles de xarxes socials. És catastròfic. A banda d'això, de fet, és una estratègia que se paga molt bé. Nosaltres ho vam veure aquí a la Catalunya del Nord, on de fet el Rassemblement Nacional, l'extrema dreta nacionalista francesa, no va fer campanya durant aquestes eleccions municipals del mes de març passat i s'ho van guanyar tot gràcies a les pantalles petites. Només per compartir, perdoneu-me, però merdes d'aquestes de mireu-me, me'n vaig amb el meu gat o amb el meu gos a passejar, mengi això, me'n vaig a tocar la mà d'aquesta persona i tot això. I és ridícul, però funciona molt bé. I és preocupant, perquè, de fet, aquesta cosa fa 10 anys tothom se reia d'aquests continguts a les xarxes socials i ara esdevé la norma i la moda i trobo que, finalment, jo enric, però és molt preocupant. Fanny. Home, jo m'imagino que, clar, com que avui en dia si no ets a les xarxes no ets enlloc, els hi deuen dir, ei, sigueu presents, faceu coses així novedoses, originals, que agafin a la gent jove. I clar, el problema és que no se n'adonen que, clar, fent aquest tuit, aquest vídeo, creguent-se que demostren que fan feina, l'únic que demostren és que han perdut la relació amb la realitat, perquè en un moment en què la majoria de la gent li costa arribar a final de mes, que hi ha un problema gravíssim tant a Catalunya com a les illes, no sé, supos que a País Valencià i a Catalunya Nord, amb un problema habitacional, perquè qualsevol casa o immoble és susceptible d'un ús turístic i de l'especulació, que facin un vídeo on es veu en su cotxe, que són les 10 i 11 minuts, que algú se va encarregar de recalcar-ho. Això, aixecar-te de matí perquè tens plenari a les 10 i 11, quan els mortals duim 2 hores i quart treballant, o 2 hores i 3 quarts, depèn del dia que entres. I llavors, després de 3 hores de plenari, perquè haguéssim pogut omplir dient, el plenari me l'he de preparar, m'he de preparar les coses, m'he de documentar. Però no, ja es pensen que justificant treballar 3 hores ja ho fan a prou. I a més, hi ha una altra cosa. Dir tàper, quan tenim una paraula tan polida com carmanyola, també, és que jo crec que és molt important, això. I jo me recordo una dita popular i Vicenca, sense voler dir bambo a ningú, però hi havia una dona, hi ha un conte popular i Vicenca, que una dona plorava perquè havien fet batlen al seu home, i diu, però per què plores, dona, no estàs contenta? Diu, no, és que abans només, jo sabia només que eres asa, ara ho sabrà tot el poble. I la llàstima és quan fas una mica d'ostentació, i em sap greu, perquè segur que aquest Lot fa més feina de la que diu en el vídeo. Vull pensar que fa més feina i la vida dels polítics és dura, és molt dura, jo ho he set, i és molt dura, i no fas 3 hores, jo en feia 12.
Vull dir, i estic segura que la majoria dels polítics fan més hores de feina que la que deia aquest Lot. Vull dir, que me sap greu, perquè crec que té l'edat de ser el meu fill i me sap greu, però és bastant lamentable. Ricard. A mi em sembla fascinant, el vídeo em sembla fascinant. Jo que m'he dedicat professionalment a la comunicació política a temps, em sembla fascinant, vull dir, perquè en quin moment, perquè a banda aquest vídeo està editat, ha fet els subtítols en castellà per a llegar a més gent, no? Perquè és molt, en Mèxic, per exemple, li interessa un muntó a la gent saber quin és el dia d'este diputat del PSC, no? Vull dir, i clar, i a tota l'edició i tot això, i dius, en què estaves pensant? O sigui, vull dir, quin és l'objectiu que tenies? Perquè, clar, si tu fas un vídeo, entre cometes, fresc, que quan diuen que he de fer un vídeo fresc en política és per a posar-se a tremolar, però aprofites, jo què sé, el que comentaves, no? Doncs agafem el Rodalia al Vendrell per anar al Parlament i un dia més que no arribem, però clar, el ministeri és del seu partit, no? Vull dir, per exemple, també me fa moltíssima gràcia en el poquet que hi ha una miqueta de política en el vídeo, clar, que és una cosa que quan estava treballant en comunicació deia, el protagonista no eres tu, el protagonista és el missatge, no? Vull dir, és una cosa que em sembla bàsica. Per tant, si fas alguna cosa així aconseguir en petarda, entre cometes, que tinga un missatge polític darrere, no? Vull dir, la poca política que es veu en aquest vídeo és quan diuen no, la comissió de les infiltracions policials, com si, bueno,